ens agradaria que el públic en general pogués participar amb les nostres ponents i ens agradaria, bueno, no tenim inalàmbric, però us intentem apropar el màxim possible. Aviam si hi ha algú que vol fer alguna pregunta que els quedi l'atenció, que no es quedi amb aquella cosa que hi ha ahir. Una mà que s'aixequi per aquí. Bé, jo només volia, si voleu comentar, per exemple, no? Doncs, perquè a mi em preocupa molt que potser el tema dels protocols i de les agressions a les festes, en l'oci, si en el context d'una festa major no s'hauria de també treballar la festa major en perspectiva de gènere, no? En quant a representativitat, en quant a pregoners, en quant a colles de diables, no? Com heu comentat. Una mica que la festa major no només és l'oci, sinó el masclisme que hi ha en tota l'organització. No sé si... Bueno, clar, també és responsabilitat dels ajuntaments, de les institucions, doncs, no? Vull dir, com que dèiem abans, no? Que, bueno, pues es condemnen només els actes més greus. Doncs, bueno, si realment tu dius que incorpores, no? Aquesta perspectiva de gènere i tant, doncs, fes dones pregoneres, convida grups que hi hagi representació femenina o que siguin de noies, que estiguin formats per noies, vaja, si el Ball de Diables del teu poble doncs, fa determinades coses, doncs potser no estaria de més que intervinguessis una mica. I, bueno, no sé si te voleu aportar alguna cosa, vosaltres, respecte a aquest tema. Jo crec que l'àmbit del feminisme és tan desconegut que sovint quan expliquem la importància de fer les campanyes, de construir municipis feministes, de seguida ens diuen ja, però coses concretes, perquè costa d'imaginar, no?, com seria una societat igualitària i costa tant que necessiten que expliquem coses concretes. Si, per exemple, pensem en una festa major i què pot fer un ajuntament de qualsevol ciutat del nostre entorn en una festa major des de la perspectiva de gènere, d'exemples n'hi ha moltíssims. Jo no sé qui Torredembarra, però suposo que, com a tot arreu, la festa major hi deu haver doncs, el típic acte d'entrega de trofeus esportius. No sé si es fa doncs, alguna mena de concurs, en alguns llocs doncs, hi ha doncs, els concursos de, jo què sé, de pesca, de petanca, de... majoritàriament esports d'homes. És a dir, els únics condecorats, encara que sigui a un nivell amateur, popular, que això és correctíssim, però acostumen a ser esports d'homes. Per tant, podríem dedicar una festa major en què la visualització dels esports fos la d'aquells esports on hi ha una participació sobretot de dones o aquells esports on les dones són molt minoritzades i per tant convidar, per exemple, doncs, algun equip conformat per dones o per exemple doncs, condecorar a dones àrbitres que en el món, per exemple, dels esports molt masculinitzats com el futbol doncs, ho tenen molt complicat. No sé si aquí a la Festa Major hi ha la típica exposició doncs, de fotografies o del que sigui. Doncs fem una exposició de fotografies fetes per dones i premiem a les dones que fan fotografia i potser encara més fotografia des d'una perspectiva de gènere, que vagin a fotografiar les situacions quotidianes que reflectirien, doncs, per exemple, les violències o les opressions a les que estem sotmeses i fem una molt bona exposició d'això. Evidentment podem programar teatre i podem portar el teatre que estigui en voga o podem portar teatre feminista o teatre fet per dones. Evidentment podem mirar que els grups que pugen als escenaris no siguin permanentment conformats per homes i potser també estaria bé que si puja alguna dona a l'escenari no sigui una dona que porta una faldilla d'un pam que necessita apretar-se els pits i que més que un objecte, diguéssim, un subjecte artístic en l'escenari és un objecte d'atracció sexual a l'escenari. Estaria molt bé
que il·luminéssim determinats racons dels pobles, dels barris, de les ciutats, perquè no haguéssim d'anar permanentment organitzades en grup per anar al lavabo o per tornar a casa. Quan es ridiculitza les dones dient que necessitem anar a pixar de dues en dues, és que lluny de ridiculitzar-ho, potser algú hauria de pensar que és que tenim por i ens fem acompanyar. I això ho fem de forma tan natural que ni tan sols som conscients de que ens fem acompanyar per la por. Hem interioritzat, hem naturalitzat la por i anem en grup. I ens organitzem per acompanyar-nos mútuament a casa i ens avisem de que hem arribat. Estaria bé, doncs, que les institucions estiguessin al cas d'això i que no només il·luminessin especialment els llocs, sinó que també, ara que preocupa tant el civisme i que tenim agents cívics perquè la gent no llenci coses al terra, doncs podem tenir uns agents de gènere que vetllin perquè fins que no es faci clar estiguin voltant pels carrers garantint que no hi ha cap companya que pot ser agredida. Estaria bé, a més, que miréssim de programar música que no tingui contingut masclista i que no situï a les dones en un paper d'objecte sexual de forma permanent. Estaria bé també que féssim una exposició de roba de tallatge diferent i que les dones que no tenen un tallatge segons els cànons establerts pel sistema veiessin que hi ha una oferta, més petita, però que hi ha una oferta també doncs, per elles. Jo crec que d'exemples concrets de coses a fer n'hi ha molts i en molts àmbits. Es tracta de voler-ho fer, de posar-se el que diem les ulleres de gènere i de tenir una mínima sensibilitat. I que entendre que a Torredembarra segurament la meitat de la seva població són dones. I per tant, si volem fer una festa major per tot el poble, com a mínim la meitat de la festa major ha de pensar en elles. Al final no demanem estar sobrerepresentades. No demanem que es faci res per sobre del que és normal. Demanem el que ens toca, ni que sigui pel lloc que ocupem en el món. Alguna persona més s'anima a fer alguna pregunteta? Que no, no sé. Hola, bona tarda a tothom. Abans de res, felicitar les quatre. Molt bé, les quatre, especialment l'última noia de Valls, que és molt joveneta i ho fa molt bé. Bueno, jo volia preguntar-vos, especialment ara, que a mi l'hem tingut una xerrada abans, també, que m'ha anat molt bé. I, bueno, quina política hi ha a pobles com el cas de Torredembarra, un cas que coneixo, no explicaré, vale? Ja t'ho he explicat a tu, Anna. Vale, on realment s'ha assetjat a una dona, vale, clarament, i això és domini públic. Vale. De fet, el mòmic de la Torre s'ha escrit dos o tres articles al respecte, i la situació d'ara és que l'home que ha assetjat a la dona segueix treballant i la dona està en un procés judicial. Aquesta dona, potser m'emocionaré, és molt amiga meva, i la veritat és que, bueno, volia comentar-ho. I em fa pensar, si això passa a un poble com Torredembarra de 15.000 habitants, doncs potser passa a Altafulla, que té 5.000, o a, no vull pensar, a Tarragona, de 135.000, o a Reus, de 100.000, o a Terrassa, jo soc de Terrassa, fa anys que visc aquí, de 200.000, o a Sallent. Tu ets a Sallent, oi? Molt bé. O res, volia només comentar-li això, vale? Gràcies. Sí, abans quan en parlàvem una mica, darrere de cada cas individual, evidentment hi ha una dimensió col·lectiva, li afecta a una persona, però evidentment el que li afecta a una persona és causa d'un sistema, no? D'una estructura que té molt de col·lectiu i que per tant doncs no és un accident. Ni els assetjaments, ni les agressions, ni les violacions, ni les discriminacions són accidentals. I sobretot no passen perquè hi hagi una dificultat en qui les pateix, sinó que passen perquè hi ha una estructura que les valora. Més enllà del cas concret, el que sí que sabem i de fet denunciem tot sovint i que fem propostes també en aquest sentit,
és que els treballadors i les treballadores de l'administració pública en tots i cadascun dels àmbits haurien de ser personal també format en feminismes. No s'hi valen que en el millor dels casos tinguem una àrea d'igualtat amb una o dues tècniques d'igualtat que intentin revertir tota la situació, sinó que el que es tracta és que des de les professionals de serveis socials, la gent que està fent atenció al públic, els conserges dels equipaments públics, els arquitectes, els aparelladors, els policies locals, tot el personal de l'administració pública, com a mínim, tinguin una mínima formació en perspectiva de gènere per saber dirimir si quan té un conflicte al seu davant es pot explicar des d'aquesta perspectiva, per saber atendre degudament. Tots i totes segurament recordem o hem conegut casos de dones que han anat a denunciar agressions, assetjaments, violacions i que se les ha atès des del qüestionament, que se'ls han fet preguntes que no eren les preguntes que tocava fer aquell moment aquella dona, com per exemple com anava vestida o si tenia una actitud provocativa o si havia ingerit alcohol. Hi ha situacions que es produeixen perquè les persones que estan en l'atenció directa dels conflictes no tenen ni tan sols la més mínima formació ni la més mínima perspectiva des de la perspectiva de gènere. I per tant això és un mínim exigible. Sovint ens trobem ara, per exemple, doncs, que recentment es va aprovar la llei contra la LGTBI-fòbia, en un altre àmbit de casos de la diversitat de les orientacions sexuals, veiem que la formació en les treballadores és voluntària. Si vols, et formes en LGTBI-fòbia. Si vols, si tens temps i ganes, i potser des d'una perspectiva més tàctica, si vols fer un concurs de trasllats i vols tenir més punts, et formes. Però en cap cas és una formació obligatòria, que és el que hauria de ser. Com hauríem de tenir unes facultats de magisteri que generessin mestres i professores que tinguessin incorporada una perspectiva de gènere i una perspectiva que també fos capaç d'identificar els assetjaments que es poden produir a les aules. Jo crec que o identifiquem que totes hem nascut i viscut en un sistema patriarcal i que per tant totes necessitem revisar tots els valors, els comportaments, les actituds que tenim inoculades, o ens podem trobar en que totes i cadascuna de nosaltres ens podem convertir en còmplices d'aquest sistema que ens maltracta. Allò que deia, no?, que deia l'Ovidi, que tot comença en un mateix, crec que hem de començar nosaltres mateixes a revisar el nostre catàleg de comportaments, d'actituds, hem de començar a formar-nos, i en l'àmbit de l'administració pública, perquè són treballadores que evidentment tenen una responsabilitat afegida en la mesura que treballen pel comú, aquesta formació en cap cas hauria de ser optativa, sinó que hauria de ser obligatòria. Només afegir una cosa. Primer de tot, gràcies al company per haver compartit aquest cas. No és fàcil, molts cops, socialitzar aquest tipus de denúncies. Molt breument, reflexionant en el sentit que deia l'Anna, ens hauríem de preguntar quantes dones que pateixen diferents formes d'assetjament, ja sigui al carrer, ja sigui en intimitat, ja sigui en l'àmbit laboral, identifiquen aquest assetjament, perquè masses vegades passa com una cosa normal, com una cosa que és habitual. Quantes d'aquestes dones que ho identifiquen com a assetjament s'atreveixen a denunciar, a fer-ho públic i a denunciar, perquè són poques? I què passa, com deia l'Anna, quan aquestes dones denuncien, no? Perquè sovint es troben en lloc d'un suport amb traves i amb qüestionaments. Llavors, simplement insistir que avui estem parlant de codificació, però podríem estar parlant de qualsevol de les altres expressions de violència masclista. I que si ho fem, bàsicament, és perquè l'aposta tant de la CUP com de tota l'esquerra independentista, l'aposta d'avançar cap a una societat més justa, més igualitària, més lliure en tots els sentits, la fem centrada en els municipis, centrada en els nostres barris i pobles i ciutats. I per nosaltres, construir municipis feministes, aquesta campanya el que busca és, en primera instància, trencar amb aquesta normalitat de violència masclista que molts cops passa desapercebuda i, per tant, saber identificar que hi ha masses coses que hem de deixar de passar com a innocents o com a que no tenen rellevància. En segon lloc, aprendre a posar-nos aquestes ulleres de les que parlem sempre, aquestes ulleres de perspectiva feminista, de tal manera que no sigui un apèndix, és a dir, no podem fer polítiques feministes en les diades de gènere
La política feminista és una cosa transversal, de veritat. Aquesta paraula de transversal massa cops no significa res, i sí que ha de significar. És a dir, cada vegada que desenvolupem polítiques als nostres municipis han de tenir aquesta perspectiva, perquè, com dèiem, som la meitat de la població, per tant, requerim, com a mínim, la meitat de l'atenció política a les nostres municipis. I, a més, l'important d'aquesta campanya és que, d'una banda, nosaltres entenem que els canvis sempre venen del carrer, rara vegada venen de les institucions, bàsicament perquè aquestes institucions formen part de l'estatus quo, formen part del poder com a tal, doncs són institucions al servei de les elites econòmiques extractives i al servei del patriarcat, i per tant és des del carrer que s'han d'impugnar doncs, aquestes lògiques, aquestes qüestions, no?, que ja passen massa vegades com a normals i com a úniques i com a que no es poden revertir. I és des del qüestionament que fem al carrer, en espais com avui, com aquí, com ara, que hem de començar a exigir a les nostres municipis que hi hagi tota una sèrie de polítiques que van des de la Festa Major, que és la màxima expressió d'organització popular, no?, i que reconquerim els carrers, fins a qüestions doncs, més quotidianes, com són doncs, què passa amb les empreses públiques, què passa doncs, en els nostres carrers dia a dia i què passa, doncs, en definitiva, en les nostres vides 365 dies l'any. Per nosaltres, la societat que volem construir, la construïm des dels municipis i la construïm des del carrer, i ara estem en un moment que és important, que és un moment a les portes de la construcció de la República Catalana, i que tenim l'oportunitat doncs, d'engegar un procés constituent, i en aquest procés constituent nosaltres hem de ser capaces des del feminisme de situar com a eix central aquestes polítiques en clau de gènere que també facin que s'impulsin normatives que siguin reals i que siguin d'obligat compliment també als nostres municipis. I que qüestions doncs, tan fonamentals com les que comentaven aquí avui ara des dels protocols a valorar quin tipus d'espectacles tenim a les nostres festes majors, no hagin de recaure exclusivament en la bona voluntat dels col·lectius feministes, que són el motor d'aquestes conquestes en clau de gènere, sinó que ja des de la pròpia administració, des dels propis governs, entenguem que hem de fer un pas endavant i que les conquestes que hem assolit fins ara ja se'ns queden com a petites i que per tant hem d'anar avançant en tot allò que es considera com a normal i que en cap cas ho és. Més en el públic? No? Bé, jo sí que volia fer una intervenció. També en nom d'algunes companyes que estan en el públic, que no s'atreveixen a agafar el micròfon perquè donen una miqueta de pau, no sé. Però volíem comentar que això que has dit tu, Laia, el tema de fer la feina al carrer és molt important. I em sembla que és un poblet petit, no hi ha gaire gent, trobem barres més gran, té més visibilitat, però resulta que l'inquietud de moltes dones doncs, ens ha donat a formar doncs, un petit nucli que semblava que estava mort, però que no cal ser cupaire per fer la revolució, sobretot la revolució feminista. Es pot ser cupaire, doncs, en això. Però l'àmbit és molt més gran, vull dir, aquesta revolució no és només una revolució de militància, és una revolució de les dones. I per aquí pol·lulen gent que no s'ha atrevit a sortir, però que formen part del col·lectiu de les papallones lliures de Creixell, que acaben de néixer, gràcies, noies. I aquest col·lectiu és molt diversificat. És molt diversificat, tenim de tot tipus. Està la Núria, que és copaina, la Laia, que no és de res. La Carme, que tira per la IDC i fa la seva feina. O sigui com sigui, cadascuna de nosaltres fa la nostra revolució. I d'alguna manera com podem inserir de cara al municipi dos petits actes molt concrets, petits finalitats molt concretes, totes en conjunt és el que farà el gran canvi. Ara, per exemple, jo què sé, la setmana passada vam inaugurar doncs, el recull de la biblioteca. Val? Anem a la Biblio, volem veure llibres de dones feministes, no em sé, però què més hi ha? Doncs li podem donar una missió a nivell cultural. Petits gestos com aquestos, amb la qual cosa us animo a totes les dones que esteu aquí a plaça que feu un pas endavant. No sé si és això.
I de cara a vosaltres tinc una pregunta. Com es porta això de ser dona davant de la primera fila de la política? Ah, no sé si em fas aquesta pregunta, perquè vols estar a primera fila tu algun dia i vols que et doni pistes. Bueno, no sé si té molt interès la meva experiència individual o com ho portem a nivell individual. Jo el que sí que sé és que tot el que fem a nivell individual té una repercussió col·lectiva. I per tant nosaltres som representants d'un espai polític, d'una militància, però no només d'això, sinó de molta gent que ens ha donat suport i per tant això ho hem de viure amb molta responsabilitat. I això vol dir que tu has d'entendre que no t'insulten a tu a nivell individual, sinó que insulten una aposta que ha fet a l'espai polític de visualitzar les dones feministes i anticapitalistes. I per tant no es tracta de suportar-ho a nivell individual, sinó d'identificar que el que volen castigar és tot un espai col·lectiu. I per tant, doncs, tenim molt present la dimensió col·lectiva i també és veritat que sent conscients de que no se'ns pot exigir que siguem herois i heroïnes i que ningú aguanti el que és inaguantable. Seria perfectament comprensible que una companya digués no vull aguantar que m'insultin cada dia. És una cosa que, de fet, ningú que hagi vingut a aquest món ha vingut a ser agredit, tampoc a nivell verbal. I, per tant, seria molt humà que es digués doncs jo no aguanto això. I, per tant, companys i companyes de nucli, hem d'estar molt preparades per atendre doncs, aquelles situacions en les que algú, alguna de forma molt legítima, pugui defallir i se li puguin acabar les forces. No es tracta, com dic, de que només sobrevisquin les heroïnes, sinó el que es tracta és que hi sobrevisquem de forma col·lectiva. I mai perdre la dimensió col·lectiva. I sobretot tenir molt present que si nosaltres tenim dones que ens han precedit, perquè nosaltres acostumem molt a parlar i a pensar i a tenir presents les dones que ens han precedit, i tenim dones que van donar la vida perquè poguéssim votar, i tenim dones que anaven a les universitats disfressades d'homes per poder estudiar, i tenim dones no només que ens van precedir, sinó avui en dia que són lapidades per haver estat violades, i tenim nenes que fan 10 i 15 i 20 quilòmetres a peu cada dia per anar a l'escola, i tenim nenes que són repudiades i expulsades de la seva família per no voler casar-se amb qui la seva família ha dit que s'ha de casar. Si les dones de forma quotidiana en aquest planeta sobreviuen a aquests nivells tan crus de violència per poder accedir a l'educació, per poder accedir a una vida una mica més lliure o per poder accedir a estimar com vulguin, com nosaltres no hem de ser capaces de suportar els insults del fatxerío universal, el català, que també n'hi ha, i el que ve d'una altra banda. Per tant, si es pensen que insultant-nos o ridiculitzant-nos ens n'anirem cap a casa, estan molt, molt equivocats. Val més que pensin que cada insult, més força, més determinació, més feminisme, i per tant ho tenen molt complicat, han vingut a perdre. Moltes gràcies, heu estat com la meva companya, la Lluna, que us ha esperat. Bé, moltes gràcies a totes per haver vingut. Gràcies també a les ponents per les vostres intervencions.